Ja, has vist així un programa que es diu Desperter? Pues clar, sí, estic a punta. Sí? Jo no sé bé com fer-ho. No! No, la veritat és que l'altre dia van vindre dos xiquets a classe a contar-nos un poc, però no sé bé de què anava, perquè estava un poc dormint, la veritat. Pues jo te'l conte. Aquest programa és un programa de l'Ajuntament completament gratuït. Doncs, consisteix en desdejunar de 7 a 8 del matí, siguen a les 7 al Institut Riu Túria i fins les 8. Doncs ahir es va desdejunar gratis i es pot parlar, reir, fer tallers de qualsevol cosa que vulguem. Sí, però és que jo vaig al Senda. Ja, doncs pues mira, en el Senda el servei comença a les 7 i quart fins a les 8 i quart, que comencen les classes. Oh, que interessant, no? La veritat és que és molt guai. Jo penso que vam passar-ho molt bé i fer un munt de coses superdivertides. Ara, doncs crec que vaig apuntar-me, no? Yeah!